La candidata de la coalició Compromís a la presidència de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra, acudia ahir a una de les primeres grans cites preelectorals a la Vall d'Albaida. Fou en l'Olleria, al Teatre Cinema Goya, per participar en un acte obert a la ciutadania on estigueren presents tots els caps de llista de les candidatures municipals de la comarca. Els alcaldables de Compromís, com els actuals mandataris Jesús Plat d'Agullent i Josep Antoni Albert d'Albaida, i altres com l'amfitrió Julià Engo, acompanyaren a la candidata per aportar les seues idees, unes idees que té molt clares. Un dels principals punts del programa de veure amb el foment de l'ocupació. Des de Compromís advoquen per un nou model productiu amb una base molt sòlida en 4 àrees. Transformació ecològica de l'economia, primera pota, el benestar social, la cultura i la investigació, la innovació i el desenvolupament. Vinculat a aquest desenvolupament tecnològic de les empreses, a aquesta innovació tecnològica, a aquesta investigació científica que ens fa avançar com a éssers humans. No només és important que la gent pugui treballar, sinó que n'hi hagi salaris dignes que li permeten a la gent tindre una vida digna, no? Arreglo, a més, a lo que diu el nostre estatut, que tenim dret a un treball ben remunerat. No? També aposten per revertir les retallades que els últims anys han desprestigiat els serveis públics, serveis essencials ja que donen educació, sanitat i justícia. En el cas de que accediren a la presidència, posarien en marxa 2 mesures urgents. L'emergència social, que té a veure amb la pobresa que tenim en el nostre territori. Tinguem en compte que 1 de cada 3 valencians viu en una situació de pobresa, el qual vol dir que no té ingressos per a tindre una vida digna, i això s'ha de combatre amb renda garantida de ciutadania, que és una llei vigent que no s'està complint, s'ha de combatre amb serveis socials universals i, per tant, inversions des dels municipis i des de la Generalitat per a aquests serveis socials, s'ha de combatre amb tindre una bona xarxa d'educació pública de 0 a 3 anys per a que la gent pugui conciliar i puga reinsertar-se en el mercat laboral aquells que han sigut expulsats del seu treball, i la segona emergència és l'emergència democràtica. L'altra emergència aniria a lluitar contra la corrupció per protegir la democràcia, un problema que brolla dia a dia a les diferents administracions públiques. I sobretot també hem d'aconseguir que aquells que han sigut corruptes i aquells que han corromput, perquè per a que n'hi hagi corrupció fa falta 2, un que agafa els diners però l'altre que els posa damunt de la taula, òbviament paguen les seues penes però que també tornen els diners. La gent ja no es conforma en que vagin a presó, la gent vol que tornen els diners que són de tots i de totes. L'actual panorama electoral és obert i amb esperança. Des de Compromís es valora de manera positiva, ja que acabarà amb el bipartidisme. Veig una cosa, i és que anem a un panorama plural, de molts partits, de molta diversitat. A mi això m'agrada, perquè igual que les persones pensem de manera diferent, que això tinga un reflexe en partits que pensen de manera diferent és lo lògic i lo natural. A partir d'ahir, en aquest panorama, no n'hi haurà ningú que tinga majoria absoluta, i això fa que la gent tinga que parlar, dialogar, entendre-se, consensuar, transigir, això que durant aquests anys no s'ha fet, i que no puga instal·lar-se l'abús de poder com s'ha instal·lat en aquests últims anys i que tant mal mos ha fet. La gent ha perdut la por a votar partits diferents del PP i del PSOE de tota la vida i ara s'animen a votar partits com Compromís, el qual jo crec que és bo per a tota la ciutadania. Les polítiques centrades a les persones per tornar la il·lusió a la ciutadania és l'arma amb la qual Compromís concorre a les eleccions per ser la força més votada. Perquè en un moment on les eleccions els pobles s'omplin d'obres, quan ha estat tot 4 anys parats, on tots els polítics comencen a prometre coses, la majoria de coses que saben que no podran complir, nosaltres li hem dit a la gent una cosa molt clara. Nosaltres no anem a prometre res, ens anem a comprometre, i ens anem a comprometre amb les persones. I el primer és dir la veritat. El primer que poden confiar els ciutadans i ciutadanes és que nosaltres els mirarem a la cara i els direm la veritat. Primer compromís. Després tenim un altre compromís, que és el benestar de les persones. No pot ser que la política no servisca per a fer una economia al servei de les persones, no servisca per a que les persones amb dependència tinguin una vida digna, no servisca per a que els serveis públics, justícia, educació, sanitat, siguin uns serveis dignes en els que ningú faci negoci a costa dels diners de tots. Tot això nosaltres anem a comprometre-s'ho a construir-ho, sense promeses fàcils, sense dir miracles que no anem a fer. Arran de les preguntes dels ciutadans, a l'acte es tractaren temes d'educació, economia, agricultura i assistència social.